És un tauró i l'aigua del mar s'està acabant de mica en mica. El seu entorn s'acaba i necessita sortir d'aquí, però no sap com fer-ho. Li agradaria tornar, però ja és la seva hora, almenys pot deixar un record. Una bèstia camina a poc a poc. No és ni una gossa ni una lleona, però per a ella la família no és un joc. Bèstia o no, no es menjaria ni una formiga. Una amanida és una millor opció. Li agrada passar temps amb la seva amiga. Les baralles no li mouen cap emoció. El seu pare és un ós gran i ferotge, però en el fons té molts sentiments. La seva mare, el que més mira, és el rellotge. És una au petita i feliç amb un caràcter immens. Aquesta bèstia mai la veuràs sola. Va sempre amb una gateta esquerpa. És la seva germana. T'imagines ara la bèstia?